Bon dia, confitures! Com esteu? Mireu que he fet una cançó nova per a vosaltres. Vos la dedique amb tot l'amor i tot l'estima que vos tinc. La macereta se va al mercat. Nova, eh? Voleu que la cantem, fills meus? Cantem-la. La macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. I el dilluns ens compra lluç. Què és un lluç? Un merluço! És un peix, què vos pareix? I fa així. Molt bé, artistes. Així no, eh? Així fan les princeses, fills meus. Lluç! Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se'n va al mercat. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se'n va al mercat. La macereta se'n va al mercat, la macereta se'n va al mercat, i el dimarts ens compra naps. Sabeu què és un nap? Vinga, fem un bon nap. El nap així, obert, tancat, obert, tancat. Pare i mare, feu el nap tot el gran que necessiteu. Serà per naps, naps, La macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. I el dimecres compra nespres. Nespres de callosa, que ara deuen d'allà estar quasi bones, eh? Mira, nespres de callosa, quequis de la Ribera, taronges de Carcaixent, tomàquets del Perelló o Mutxamel, carxofes de Benicarló, figues d'Alcàsser, raïm de consum, fills meus. Vinga, braç en alt, les nespres són així, eh? I repàs, nespres, naps, lluç, lluç! Oh, laila, la macereta, la macereta, oh, laila, la macereta se va, vinga a cantar. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. I el dijous ens compra oh. I el sol farem així. Vinga, guerreu l'ou. Ah, apreteu, fills meus, apreteu. I la paciència! Oh, oh. Nespres, naps, lluç! Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. I el divendres faves tendres. Ai, que bones les faves tendres. Ara n'hi ha, ara. I són així. No he trobat una altra manera. Faves tendres, ous, nespres, naps, lluç. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat, la macereta se va al mercat, i el dissabte tot me'l gaste. I és així, en alguns pobles fan així, en altres fan així, i en altres fan així. Hi ha de tot per a gastar, fills meus. Vinga, tot me'l gaste, faves tendres, ous, nespres, naps, lluç. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. Oh, laila, la macereta, la macereta. Oh, laila, la macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. La macereta se va al mercat. I el diumenge, tot meu menge. Quina gana, eh? I això que feu en escola, se'n recordeu? Nyam, nyam, bon profit! Nyam, nyam, bon profit! Nyam, nyam, bon profit! Moltes gràcies, igualment!
Vinga, i ara, tots els dies de la setmana, preparats i preparades. Tot meu menge, tot meu gaste, faves tendres, ous, ous, nespres, naps, lluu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 u
la maixereta se va pegar. Oh, laila, la maixereta, la maixereta. Oh, laila, la maixereta se va pegar. La maixereta, dedicada a tots els llauradors i llauradores del nostre País Valencià. Hola, soc Virginia, estic en infantil en el col·le Sant Josep de Calassanç, d'Algemesí, i moltes gràcies per la teva iniciativa, als meus fills els agrada moltíssim, disfrutem molt en les cançons tots els dies, els xocs, i res, simplement ànims a tots, als xiquets i a les xiquetes, esteu fent-ho re bé, portant-se molt bé, ho espere, i res, ens tornarem a veure pronte, segur, ànim! Hola xiques i xiquetes, el meu nom és Erika, visc a Quatretonda i sóc la mestra de música de l'Escola Rosalia Bondia de Pego. El meu missatge per aquests dies és: gaudiu amb les famílies, creeu instruments amb materials reciclats, canteu i veieu i veureu com amb música tot va millor. Una abraçada! Cada dia del matí canta el gall quiquiriquí, quiquiriquí! Hola, bon dia! Soc Inma, mestra del CRA Mariola Benicadell. Anem a veure, Joan, avui quin temps fa? Avui fa núvol. Ui, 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 este gall ens diu que avui plourà. Esperem que pronte isca el sol i que tot passe, veritat? Ja. Bueno, molts d'ànims a tots i a totes, en especial a l'alumnat de l'Eulari d'Alfafara. Mua! Adeu! Mua, adeu.